L'Escola Pia Sant Antoni celebra 200 anys d'història amb una exposició. Van començar els tràmits el 1802, però no va ser fins al 1815 que van obtenir l'autorització reial i de l'Ajuntament per entrar a Barcelona com a escolapis a fer escola. En el moment en què ja s'instal·len a l'antic convent dels Antonians, ja comencen a fer escola. De fet, tot i que han passat èpoques de guerra importants, l'escola ha continuat pràcticament ininterrompudament fent escola, que és el que els escolapis feien en aquell moment i continuen fent actualment. De seguida es fa necessària una ampliació. El tombant de segle ja és una escola innovadora en l'ensenyament. Introdueixen el càlcul decimal i destaquen per la metodologia de l'aprenentatge de la lectura. Però el segle XX és un segle convuls. Durant la Setmana Tràgica, l'edifici queda totalment destruït. Després de ser reconstruïda, l'escola ja no mirarà cap a la ronda, sinó cap a l'interior. També seran complicats els moments de la Guerra Civil i la llarga postguerra, però l'escola tira endavant sense deixar mai de donar classe. Una curiositat és que el centre destaca per haver introduït el bàsquet. El bàsquet entra aquí a la península a partir del pare Millán, que és un escolapi que venia de Cuba, i que introdueix un esport nou, diferent del que estaven acostumats aquí els nens. I, per tant, introdueix pròpiament un joc, que és el bàsquet actual, que es juga amb les mans, que es juga amb la pilota i que es tira amb una cistella. L'Escola Pia Sant Antoni és una escola oberta, catalana i arrelada a l'entorn en el que estem, en aquest cas al barri de Sant Antoni. Tot i que els gegants de Sant Antoni i els del Mercat dormen a l'escola, juntament amb els del centre, l'escola dona servei a tres barris de tres districtes, el Raval, de Ciutat Vella, el Poble Sec, de Sants Montjuïc i Sant Antoni de l'Eixample.